El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. Que des del matí de Catalunya Ràdio volem recordar un home que passés el que passés et conduïa cap al somriure. A vegades murri, a vegades escatològic, sempre compromès, Pepe Rubianes va ser capaç de riure's en públic fins i tot de la seva malaltia, que ara fa un any van portar-se'l de gira. Aquest matí, al carrer on vivia la Barceloneta, s'ha despertat amb el seu nom a les plaques, carrer de Pepe Rubianes, i als diaris hi llegim aquesta esquela. Les vídues del Pepe recorden al públic en general que avui es compleix un any del seu mutis. Es prega un somriure en memòria seva, o una riallada, o una paraulota, o una llàgrima, o millor, una bona revolcada. Les seves afligides vídues segueixen obstinades que la seva memòria sigui tan intensa i divertida com ho va ser la seva vida. No es convida particularment. Avui estan tots convidats al Teatre Capitol de Barcelona. El trobem molt a faltar i avui, des de casa seva, a la sala 1 del Teatre Capitol, li volem retre homenatge. Benvinguts, doncs, a casa el Pepe. Muy amables. Buenas noches, señoras y señores. Soy Pepe Rubianes, actor galaico catalán. Digo galaico porque nací en Galicia, aunque casi nunca he vivido allí. I catalán porque he vivido siempre en Cataluña, aunque nunca he nacido aquí. Quan ell parlava i es feia riure a si mateix, això em feia enveja. Contagiava. Dius, però com pot ser que et fotis riure del que vas dient? Que et sorprenguis a tu mateix? Tu venies aquí d'espectador al Capitol a veure un dels seus espectacles. El que et produïa era, en fi, durant dues hores et tancaves i reies, i reies, i reies, gairebé com en un exercici d'alliberament. Crec que el Pepe es mereix... Es mereix una bona pel·lícula, no? Ell ens va fer viure el seu món i el món real des d'una perspectiva determinada i nosaltres hem de ser capaços de reflexar això, no? Per ensenyar-li una mica a tothom qui era, com era i el que representava, que no n'hi ha tants com el Pepe, jo crec que... Tindrem una pel·lícula de Mediapro? Tindrem... Una cosa, sí, no sé si és una pel·lícula documental, però hi haurà una herència pel Pepe, no? Em sona el telèfon, miro la pantalla i posa Pepe Rubianes llamando. Sí, sí. I clar, jo la primera vegada em va fer un salt al cor. La segona vegada vaig pensar, hòstia, aquest tio, de la manera que marxava de tot i de tothom, és capaç d'haver marxat i estar-te tot... Nene, que estoy en África, ara, no? I vaig esperar tres vegades a despenjar, després vaig despenjar i, evidentment, no era ell, sinó que era la seva germana que utilitzava el seu telèfon per contactar amb algú. Us ha passat, això? Sí, sí. Jo recordo que li quedava poquet i que vam anar a veure'l a casa del Flavià. I aleshores, el que va fer, el monòleg que va fer sobre el càncer va ser extraordinari. Va dir 7 o 15 coses sensacionals. Diu, nen, voy a la farmacia de abajo... Y digo, ¿dónde está Antonio? Digo, mira, es que no soporta el cáncer, está dentro. Digo, si quieres le llamo, que salga. Digo, no, que no se lo vaya a pegar. I després, explicant, diu, hi ha una pregunta que la gent no pot deixar de fer. Quin va ser el primer símptoma? I ell explicava, allí donde me toco, si es aquí en la costilla, o si es un poco más abajo en el vientre, y digo, aquí, y veus que la persona que t'està mirant... També s'està tocant. No, va ser un espectacle catàrquic, que per exemple el va fer el dia de la gala del Pare Manel, que va sortir per sorpresa a l'escenari i va començar a dir això, de dir, bueno, señores, háganse una placa, se ríen mucho, pero háganse una placa de tòrax. Vam comptar les entrevistes que s'havien fet i només hi ha dues persones més entrevistades a TV3 que el Pepe Rubianes, i és el president Pujol i el president Maragall. Després ja ve el Pepe, per això li vaig dir, Pepe, el proper president de la Generalitat seràs tu. Pues ha estat 11 temporades al Capitol, que és un èxit que, vamos, no hi ha cap altra companyia ni cap altre artista que hagi pogut estar en un escenari tant de temps. Els 10 últims anys fèiem Capitol i fèiem Catalunya, País Valencià i Mallorca. El reste d'Espanya ja no vam aparèixer mai. Un home també molt vinculat al Pepe Rubianes i que imagino que també ha sigut... Era el seu director espiritual. Un any difícil, eh? Qui era el pare espiritual d'aquí? Sí, a vegades no ho sabria dir. Era una persona molt generosa, no només amb el sentit estricte de l'expressió com amb les seves col·laboracions amb el pare Manel, sinó generós des d'un punt de vista que li agradava compartir la rialla, que li agradava treballar sol, però també li agradava interactuar amb els companys, i que, per tant, per ell, la feina, l'humor, tot això plegat era una festa,
I això doncs feia que fos un molt bon company de d'aventures humorístiques, per dir-ho així. Llavors ell triomfava molt amb les noies, perquè era molt graciós, guapo, simpàtic, i a vegades el Celeste em deia a mi que jo fes de germà boig, que no em costava gaire, i llavors ja estava amb la noia, diu, este es mi hermano, diu, però està un poco mal. I llavors jo m'arribava, me'ls mirava, vamos pa casa, deja esta tía. I l'altre, perdona, no sé què, i les nanes pensaven, parlaven, i així anaven fent. Ja, tu li deia, Pepe, no hay nadie más que conozca yo que pueda subir a un escenario y decir lo que tú dices. La gent, les societats, otorguen a una sèrie de gent unes facultats, no? I crec que li van otorgar al Pepe la facultat de dir la cosa més bàrbara del món. Ara proveu a sortir aquí i parlar com ell, vull dir, és que truca la policia, i ve la policia, no? El Pepe, en el fons, era un home disciplinat, amb la seva feina, molt meticulós, perquè també hem transmès potser una idea d'un Pepe molt dicharachero i d'un Pepe una mica anàrquic, no? Però tenia tot un altre vessant, el Pepe, extremadament organitzat. Comentava l'Andreu que diria el Pepe amb l'actualitat d'avui, amb la peineta de l'Aznar i l'altre. Crec que amb l'Aznar i a Menorca una mica més i us ve a buscar la Guàrdia Civil, no, Joan? Doncs estàvem dinant, bueno, estava després del dinar així, i l'Aznar tornava a barco acompanyat d'una barca de la Guàrdia Civil i rodejat al port de tot de geos, preparats per qualsevol cosa. I estàvem allà i de cop i volta ell, dic, mira l'Aznar, hòstia l'Aznar, se'n va cap una mena de balconada, però que don molt a prop del port, Aznar, hijo de la gran puta, vete a veranear a Bagdad, era l'època de la guerra i tot això. Era un tio molt ocorrent, que no transmetia muermos ni mal rotllos, ni en els seus pitjors moments, és a dir, de la malaltia va transmetre mai una aquest tipus de sensació. Por la mañana, rocío, hi ha un clamor popular per posar-li al teatre Pepe Rubianes. Jo no sé si avui podem avançar en aquest recorregut de petició forta. Bueno, sí. És que a partir d'avui la sala 1, que és la seva sala, la que ell ha estat tant de temps, a partir d'avui es passa a dir-se sala Pepe Rubianes. Serà el moment on destaparem aquesta placa que donarà nom per sempre a la sala 1 del Capitol, oi? Sí, a partir d'avui ja es dirà sala Pepe Rubianes, per sempre. Es passarà a dir sala Pepe Rubianes, ara sí, ara arriba el Serrat, a qui agraïm de nou l'actuació. I ja ho tenim a punt. Endavant, com vulgueu, en aquest moment. 3, 2, 1... Sala Pepe Rubianes! Per sempre més es quedarà aquesta sala i aquesta fotografia del Pepe aquí, eh? Sí, per sempre. Os estoy muy agradecido a todo el público por todo el cariño que habéis demostrado hacia mi hermano. Y solamente quería comunicaros que el día 23 de abril, San Jordi, publicaré las poesías de mi hermano, africanas, que tal como él las dejó, y para que quiero que sepáis que, aparte de un gran actor, era un artista polifacético. Muchas gracias a todos y gracias a ti. ¡Recto final! ¡Un sempre, Pepe! Tanca se sube la manga, se pone su mano, se va para la tumba. Si viene tanga, prefiere malanga, si no lo resolta, si no me siento manga, si viene tanga... El Matí de Catalunya Ràdio és informació. I molt més que informació. Catalunya Ràdio, la ràdio nacional de Catalunya.